El conte de Peter Pan. Tot això s'havia fet fos sobre la ciutat de Londres. El senyor i la senyora Darling es vestien per assistir a la nova estrena de l'òpera, mentre els seus fills, la Wendy, en Joan i en Miquel, moments abans d'anar-se'n a dormir, passaven una estona ben entretinguda tot jugant. Et fulminaré, Peter Pan. Per culpa teva haig de dur aquest garfi a la mà. És a l'altra mà, Joan, va corregir-lo Wendy. El capità Garfield va alçar la mà esquerra, no pas la dreta. És veritat, va admetre el petit, i es va canviar la perxa de mà. Gràcies, Wendy. En Joan i en Miquel els encantava reviure els jocs de les aventures d'en Peter Pan. La seva germana gran, la Wendy, se sabia totes les històries de memòria. Des de la teulada d'una casa propera, una estranya figura vigilava el dormitori dels tres nens sense perdre pistonada. On és la meva pitrera? Va retrunyir la veu ronca del senyor Darling. Qui ha agafat la meva pitrera? El Miquel va aixecar el coixí del llit. Va agafar la peça i la va donar al seu pare. És el mapa del tresor d'en Peter Pan. Es va justificar en Miquel amb un cri de veu. En Peter Pan! Una altra vegada, Wendy. Infrant el cap dels teus germans amb aquesta ximpleria. Saps que t'ho he prohibit. No són ximpleries, pare. És segur que en Peter Pan existeix. Prou, ja ets prou gran per continuar creient aquestes històries. Calma, Jordi. El va tranquil·litzar la seva dona netejant-li la pitrera. Només són nens. Sí, en Peter Pan existeix, mare. Va ser aquí i es va oblidar la seva ombra. Tornarà, ja ho veuràs. Ja ho veuràs. La seva ombra. Un cop que el matrimoni va haver sortit de casa cap al teatre, la figura de la teulada va esmunyir-se per la cornisa fins a la finestra del dormitori. Una petita fada voletejava al seu voltant. Busca sense fer soroll, campaneta. Ha de ser per aquí, va dir el noi. La fada va descobrir un mirall de mà sobre el pentinador i sense poder-s'hi resistir s'hi va mirar. Campaneta, no perdis el temps i continua buscant. La campaneta va mirar pel forat del pany d'un calaix i va començar a fer gestos ostensibles per cridar l'atenció del noi. Quan el marrer va obrir-lo, una silueta negra, idèntica a ell, va sortir volant pel dormitori. La meva ombra, atura't, espera. El noi va aconseguir, finalment, enxapar-la per un turmell. En Peter Pan va caure a terra i a ell mateix, al calaix de les ruïnes. El soroll de tot plegat va despertar la Wendy. Peter Pan, estava segura que vindries. I és que, saps, quan vaig descobrir la teva ombra, vaig suposar que et donaries de seguida a buscar-la. Quin rotllo que tens, et faria res deixar-te deixar enrere i ajudar a enganxar-me a aquesta maleïda ombra. I tant que sí, porta't a la cosina un moment, va dir la Wendy. Digue'm, com t'ho vas fer per perdre-la aquí? Se'm va escapar mentre escoltava un dels teus contes. M'encanten els teus contes, vinc a escoltar-los cada vespre i després els explico als nens perduts. Però si tots es refereixen a tu, Peter, per això m'agraden tant, va contestar ell. I qui són aquests nens perduts a qui després els has d'explicar contes? Que potser no tenen mare. Mare, i això què és? Va dir en Peter Pan. No ho saps, li va contestar la Wendy, tota sorpresa. Una mare és una persona molt bona que ens estima i té cura de nosaltres. Després ens explica contes abans d'anar a dormir. Contes, va repetir en Peter. Això m'agrada. Des d'ara tu seràs la nostra mare mentre s'envia al país de mai més. Però jo no puc pas anar
vaixell del capità Harvey. Cansat d'aquell viatge tan llarg, va decidir jeure en un núvol per descansar. Mentrestant, a la coberta de l'enorme galió, el capità Harvey passejava d'un costat a l'altre acompanyat del segon a bord, l'inseparable senyor Smith. Llamps i trons, haig d'eliminar aquest maleït Peter Pan i tan sols se'n amaga. Per què no se n'oblida ja, capità, i ens en fem a la mar? Els mariners comencen a estar nerviosos després de tant de temps ancorat en aquesta illa sense fer-hi res. Oblidar-lo? Va ser lluitant amb ell que vaig caure a l'aigua. Oblidar-lo? Va bramar el capità. Va ser lluitant amb ell que vaig caure a l'aigua. I aquell cordodril se'n va cruspir la mà. I ara tu pretens que l'oblidi? Cada cop que miro aquest Garfi, veig el maleït rostre del Peter Pan. Va treure el cap per la borda i el segon tic-tac va fer que deixés anar una volta de terror. És aquí, Smith. El cocodril és aquí. És cert, va confirmar el mariner. Es veu que quan se li va menjar la mà, li va agradar el gust que tenia. Per què no ha deixat de passejar-se per aquí? Va dir ell. Espanta l'Smith, fes que se'n vagi d'aquí, cridava el capità. Garfi, vaquella sec, quina mena de pirata ets, que et fa por un ximple cocodril. Va aparèixer en Peter Pan i li va bramar el capità. Tu, ara ho veuràs, Smith, prepara el canó, apunteu al foc. Es va sentir un soroll enxordador i tot seguit la pesada bala del canó va sortir xiuxant en l'aire envers el núvol en què estaven col·locats en Peter Pan, la Wendy i els seus germans. En Peter només li va caldre un salt tiret per esquivar la bala que li va passar entre les cames sense fer-li tan sols fregades. Campaneta, ordena en Peter Pan. Emporta la Wendy i els nois a l'amagatall i jo entendré en Garfi fent-lo jugar una estoneta. Des que en Peter havia convidat la Wendy a l'illa, la fada estava molt gelosa. Per això, quan ja estaven a punt d'arribar al campanet, la campaneta va accelerar el vol dins de la manera. La campaneta va accelerar el vol de tal manera que els tres germans no fossin capaços de seguir-la. Es va ficar a l'arbre buit que servia d'amagatall d'en Peter Pan i li va dir als ocells que eren dolents. Tothom a les armes! No permetem que aterri a la nostra illa! Quan la Wendy va sobrevolar l'arbre buit es va veure envaïda per la pujada de pedres i llances. Què significa això? Va dir desgustat en Peter Pan. És així com preveu el convidat. Estic molt enfadat. És que la campaneta ens ha advertit que volia fer-nos mal. Ens ha explicat que tu havies manat que la fessin fora. És veritat això, campaneta? Va dir en Peter Pan. La teva conducta és imperdonable. Quedes desterrada per una setmana. Pobre campaneta, va dir la Wendy. Es mereix un càstig, li va contestar en Peter. Vine, t'ensenyaré l'illa. Us ve de gust veure l'estany de les sirenes? Si no els fa res, va sorgir en Joan. Nosaltres preferiríem anar a capturar indis. Molt bé, com vulgueu, va dir en Peter. I agafant la Wendy de la mà, es va allunyar volant, mentre en Joan i en Miquel i els nens perduts començaven a desfilar pel bosc a la recerca i captura dels peix roges. Van travessar muntanyes, rius i cascades i al cap d'unes hores van arribar a prop del campanet indi. Psst! Ara cal que guardeu silenci, va xiuxir en Jean Joan. Els hem d'enxampar per sorpresa, però això no va passar i van ser els indis qui van enxampar per sorpresa els nens. Va bé, gran capdí, aquest cop heu guanyat nosaltres, però ara ja ens podeu deixar anar. Que han guanyat, es va estranyar en Joan. Llavors, més es tracta d'un simple joc. Naturalment, va insistir en Cubi, un dels nens perduts. Que et pensaves que era regal? Aquest cop no sé un joc, va dir el cap d'Illint i en peu greu. Nosaltres, Dion, tenim princesa, tigre, zona. O vosaltres, no veure lluny, demà, trenc d'alba.
fantasma de sempre. És en Peter. El saludaven amb la mà. Com estàs? Feia molt que no venies a visitar-nos. Hola, noies, les va saludar. Us presento la Wendy. Ha vingut per quedar-se a viure a l'illa. Una sirena va estirar-li la camisa de dormir que duia i va començar a volar-se d'ella. Mireu quin vestit més cosí que porta i quin pentinat. Les altres sirenes van afegir a la burla i la van esquitxar amb l'aigua de les cues. Apa, noies, deixeu-la en pau, va demanar en Peter. Malgrat que s'hi divertia tant o més a les presumides, molt presumides sirenes. La Wendy estava visiblement enfadada. Escolteu, va irrompre en Peter. Se senten veus a l'altra banda de la badia. Va volar fins a la part més alta de la roca i va treure el cap. Va poder veure a bord d'una xalupa el capità Garfield Smith, que conduïa presoners a la princesa Tigres de les Indies. Han raptat la princesa i es dirigeixen a la cova de la calavera. De ben segur en Garfield se n'està rumiant una de les seves. Oh, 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 va riure en Garfield tan aviat com va poder deixar la princesa lligada a la part més alta d'aquell petit ximillot. Quan pugi la marea, s'inundarà la cova i moriràs ofegada. El teu pare creurà que ha estat en cosa d'en Peter i els indis el mataran. Això és el que tot penses, va callar sec, va cridar en Peter. Lluites i goses. Peter Pan, maleït mocós, per 1.000 galions que aquesta vegada et faré miques, va dir en Garfield. El capità el va embestir amb l'espasa, però en Peter es prenia la lluita com un joc i això el posava cada cop més furiós. Estigues molt quiet, Peter Pan, i lluita com un home, el provoca en Garfield. En Peter es va enfilar al capdamunt del cavall. En Peter es va enfilar al capdamunt del penyal, va desenvainar el punyal i va lluitar contra ell. El capità avançava. El capità avançava per la roca, obligant en Peter a retrocedir rent de l'abisme. Aquesta vegada estàs perdut, reia el pirata per sota del nas. N'estàs ben segur, va callar sec. Mira cap avall. El fred amb la batalla, el capità Garfield no s'havia adonat que el noi l'havia fet avançar fins més enllà de la vora de la roca i que el terra havia desaparegut de sota els seus peus. En caure l'aigua, el malaurat capità va xocar de nassos amb el seu vell amic, el cocodril. Ah, Smith, ajuda'm, cridava alhora que anava. Princesa Tigre sona. En Peter no s'havia adonat que la marea havia pujat i que l'aigua ja arribava al coll de la Tigre sona. Immediatament es va tirar cap a l'aigua i la va agafar a temps, cosa que li va salvar la vida a la noia. Tu salvar la meva filla, va dir el captí dels indis quan en Peter la va deixar sent instable al seu campament. Ara tu sé per sempre, germà de gran captill. I li va posar un gran plomall al cap mentre els seus amics de les perduts esclataven en crits d'alegria. Després, tots junts, van ballar.